Bon dia, són les 8 i aquest és el matí de Catalunya Ràdio. Ahir, dia de Sant Valentí, Alicia Sánchez Camacho va sortir davant la premsa de blanc i radiant per anunciar el seu compromís, que diu que és de llarg recorregut. I és que hi ha gent que li agrada dir que l'amor és per tota la vida. Quico Homs, per la seva banda, ens venia a dir que si a l'Alicia li fa il·lusió dir-ho així, doncs que ahir no era el dia per desmentir-la, però demostrava gestualment i de paraula menys emoció i més pragmatisme que la núvia. Ell parlava de conveniència, ella d'unió, però el cas és que gràcies a tots dos, la Generalitat podrà tirar endavant els pressupostos d'enguany que avui s'aprovaran al ple del Parlament amb l'abstenció del PP. Ella, contenta, exhibia un document amb 10 concessions que no arriben a manaments en alguns casos, però que per Sánchez Camacho demostren que són la força política decisiva, el soci preferit d'Artur Mas i, en definitiva, qui treballa més per Catalunya, no només a Madrid, sinó també aquí. Però els números no lliguen. Entre altres coses, Convergència i Unió i el PP han pactat que es limiti l'aplicació de l'euro per recepta als catalans més necessitats, que es marquin excepcions per cobrar la taxa turística i la taxa judicial i que l'increment del cànon de l'aigua no sigui tan accentuat com es preveia. Això, entre altres coses, com ara l'aprovació d'una llista concreta d'equipaments escolars i sanitaris que s'han d'impulsar o projectar durant aquest any, l'increment del finançament dels ajuntaments, l'ampliació del cos de Mossos d'Esquadra o la millora del pressupost de l'Oficina d'Atenció a les Víctimes del Terrorisme a Catalunya. Tot un seguit de mesures que suposen o un augment en la despesa o una reducció dels ingressos. De fet, l'únic punt que podria contrarrestar això és el que empeny el govern a seguir amb el procés de racionalització, reducció i simplificació, textualment, del sector públic, que ens hauran d'explicar com es concreta. Quan a Sánchez Camacho se li va preguntar com quadrarien els números, ella va traslladar el problema al conseller d'Economia, de qui va dir que és prou bo per equilibrar els comptes, com si el problema no fos d'ella. I en el fons té raó. Si Convergència i Unió accepta aquestes condicions, deu ser perquè és possible compensar-les per una altra banda, però no queda clar per quin exactament. Ahir, dia de Sant Valentí, mentre ella parlava de pacte de futur, ell parlava d'acord puntual per responsabilitat. I és que per alguns, el 14 de febrer és el dia dels enamorats, mentre que d'altres el celebren per Sant Jordi. Benvinguts a casa vostra. El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes.